L'Agròpolis ja és una realitat. L'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, el comissionat d'Universitats de la Generalitat, Joan Major, i el rector de la UPC, Antoni Giró, han inaugurat aquesta unitat científico-tècnica de la Universitat Politécnica ubicada al terme municipal de Viladecans. L'Agròpolis és un pol especialitzat en la recerca i la innovació en l'enginyeria agroalimentària, biotecnològica i del medi ambient i del paisatge. Convertir-se en un referent en recerca i transferència en aquests camps de coneixement és l'objectiu de l'Agròpolis. Aquesta és una peça més del sistema universitari català i englobat a la Politécnica, on hi ha, com ha dit el rector, hi ha l'Escola Superior d'Agricultura, que està a Castelldefels, però està constrenyida, està dins d'un campus més o menys urbà i hi faltaven camps experimentals. Llavors aquí hi ha hagut la convivència de l'Ajuntament de Viladecans oferint un, uns espais i donant recolzament també de manera pràctica per muntar un element a un per un costat el Junt de Viladecans, l'altre costat l'Ossar Politécnic i l'altre la Generalitat de Catalunya ha fet l'aportació necessària perquè camps experimentals puguin portar aquí. El que afegit està claríssim, és poder tindre dels coneixements teòrics, posar-los en pràctica i a més a més que això serveixi per millorar després, fer les, les grans produccions de, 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 de grans extensions de producció vegetal ja fet amb les condicions que siguin més òptimes de producció. De, de màxima eficiència, utilitzant menys aigua i més eh, riquesa de producció. I aquest és el que es tracta de millorar la competitivitat de les nostres explotacions agrícoles. L'agròpolis compta amb un total de més de 9 hectàrees de superfície. En l'acte inaugural s'ha realitzat una visita per les instal·lacions, un edifici modular de més de 800 metres quadrats. En aquests nous espais també hi ha dos hivernacles on es desenvolupen activitats de recerca, una nau de mecanització i equipament agrícola i camps per realitzar cates i proves. L'alcalde Carles Ruiz ha destacat la importància d'aquest centre com a peça clau per desenvolupar un sector estratègic de futur. El sector agroalimentari és un sector estratègic per Catalunya, és un dels sectors de futur i cada vegada més el suministre als mercats, el suministre als restaurants, a les botigues i als comerços es torna a fer més a prop del lloc on es viu. Aquí tenim l'avantatge que Viladecans es pot conrear. El que hem de trobar són fórmules que modernitzin l'agricultura, que donin valor afegit als productes que s'elaboren en el nostre camp, que ja són productes de molt valor i de molta qualitat, i jo crec que aquest centre el que fa és reforçar aquesta estratègia de, de valor L'Agròpolis donarà servei a grups de recerca de la UPC, així com a empreses i d'altres institucions externes. La inversió que s'ha realitzat en aquesta unitat, impulsada per l'Escola Superior d'Agricultura de la UPC, suma 4 milions d'euros.